Hola, bon dia. Avui comencem l'últim vídeo del tema 5 dels climes i en aquest punt parlaré dels medis temperats. Comencem. El clima temperat són els climes de les latituds mitjanes. És a dir, aquí ho tenim, aquí en l'hemisferi nord, tota aquesta zona són els climes temperats. I en l'hemisferi sud seria aquí, tota aquesta zona. És a dir, més o menys des del tròpic de Càncer fins al cercle polar àrtic, en l'hemisferi nord, i des del tròpic de Capricorn fins al cercle polar antàrtic, en l'hemisferi sud. Totes aquestes terres, poques terres que hi ha per aquí, serien tots els climes temperats. Es donen entre els tròpics i els cercles polars, com ja he comentat, entre 30 i 60 graus aproximadament, latitud nord i latitud sud, en tots dos hemisferis. I és aquí on trobem sempre les quatre estacions de l'any. És a dir, hivern, primavera, estiu i tardor. Les temperatures es troben entre les càlides de les zones intertropicals i les fredes de les regions polars. És a dir, clar, si estem molt més a prop del tròpic seran temperatures càlides i si estem més a prop dels pols ja seran temperatures més fredes. I entremig hi haurà una gradació. Les precipitacions són moderades, ni tan abundants com l'àrea equatorial, ni tan escasses com les zones polars i els deserts. Ja heu de saber que els pols són zones seques, no? Les precipitacions en forma de neu són mínimes, inexistents pràcticament. Igual que en els deserts, les precipitacions en forma líquida també són mínimes. Doncs aquí ens trobaríem unes precipitacions en terme mitjà, no? Ni masses com a l'àrea equatorial, abundants vull dir, ni tan escasses com les zones polars i els deserts. Aquí tornem a veure el mapa. I en aquests climes temperats tenim diferents subclimes. L'oceànic, aquí veieu aquestes dues zones, oceànic, el mediterrani, que és la zona del Mediterrani, Califòrnia i Xile, i una mica en Austràlia, continental, que és tota la zona continental dins els continents, i el xinès, que és un clima propi que hi ha a aquesta zona. Són aquests quatre subclimes. Comencem a comentar-los. Clima continental i el seu medi natural. Aquest clima es dona en grans extensions de l'interior dels continents, com les zones temperades d'Europa, Àsia i de l'Amèrica del Nord i del Sud. És a dir, aquí, Amèrica, Europa i Àsia i Amèrica del Sud. Aquí. Temperatures, les temperatures són extremes, caloroses a l'estiu i molt fredes a l'hivern, amb una oscil·lació tèrmica anual molt elevada, més de 20 graus centígrads. És el que en castellà, per una regla mnemotècnica, podeu pensar que són els climes de les vaques en castellà. Mucho frío en invierno y mucha calor en verano. Així no us oblideu. Molta calor a l'estiu i molt fred a l'hivern. Les precipitacions són minses, molt poc abundants, entre 300 i 700 mil·límetres. I es concentren a l'estiu, és a dir, plou sobretot a l'estiu. Els rius tenen un cabdal important. Per què? Perquè recullen l'aigua d'extenses conques fluvials. Com ja són molt extenses les conques, els afluents van a parar a un riu important i per això aquests rius solen tenir un cabdal important. Aquí tenim la vegetació dos tipus principals. La taigà o bosc de coníferes,
que són els sabets i pins, i la prada, terreny amb herba. Aquí teniu, veieu? Bosc de coníferes, propietat del clima continental a Rússia, i, a veure si això ho podem posar aquí, i una prada, a un land alemany de Baden-Württemberg. Típic. Això és molt típic. Posem aquí. I aquí tenim un exemple d'un climograma. Per exemple, de la ciutat de Varsovia, a Polònia. Precipitacions poques, poc abundants, més concentrat a l'estiu, juny, juliol i agost, veieu? I les temperatures a l'hivern sota zero, veieu aquí i aquí, molt fred a l'hivern i molta calor a l'estiu. Pot arribar de mitjana 20, 25, no. Uns, bueno, aquí quasi 20 graus arriba. A veure, això per què sembla que hi hagi una temperatura tan baixa? Perquè hi ha una oscil·lació tèrmica diària també important. A la nit fa fred i al dia fa calor. Per tant, la temperatura mitjana diària no és tan elevada. Però heu de saber que sí, que fa molta calor a l'estiu. D'acord? Aquí veieu 522, a veure si això... No, 562 mil·límetres de precipitació anual i una temperatura mitjana anual de 7,5 graus centígrads. Aquesta zona de Polònia és freda. Perquè us situeu, estem aquí. Polònia és aquesta zona d'aquí. D'acord? Aquí. Vale. Molt bé. Ara passem a un altre subclima, el clima mediterrani i el seu medi natural. El clima mediterrani és el que tenim nosaltres. A Catalunya, la part de la costa, és clima mediterrani. I, a veure, que és una mica complex perquè hi ha diferents zones del globus on podem trobar aquest clima, la Terra. Per tant, farem un comentari. Es donen territoris situats entre 30 i 45 graus de latitud, ja sigui a l'hemisferi nord o a l'hemisferi sud, com els països de la conca del mar Mediterrani o algunes regions de la façana occidental dels continents, per exemple, Califòrnia, Estats Units, i l'àrea central de Xile, Amèrica, i regions de Sud-àfrica i el sud d'Austràlia. És a dir, ho veiem aquí, tot això. Aquí, a Sud-àfrica, seria Mediterrani. Aquí, tornaria a ser Mediterrani. I aquí, a Xile, Mediterrani. A Califòrnia, Mediterrani. I la conca del Mediterrani. Tot això. Veieu? Molt bé. Continuem. Les temperatures són càlides en general. A l'estiu poden assolir valors elevats, fa calor, i a l'hivern les temperatures esdevenen suaus, no fa fred. Pot fer fresca en alguns moments, però no fa fred. És molt important que quedi clar que les precipitacions són escasses, entre 300 i 600 mil·límetres anuals. Val? I molt irregulars al llarg de l'any. L'estiu és l'estació seca i les pluges es produeixen a la tardor i a la primavera, sobretot a la tardor. Els rius, amb un cabal escàs i variable, reflecteixen l'oscil·lació de les precipitacions. Què vol dir això? Durant l'estiu porten poca aigua, estiatge, i poden tenir el llit sec, les rieres. De manera esporàdica, les pluges torrencials poden provocar inundacions. Això és molt típic del clima mediterrani i nosaltres ho hem patit moltes vegades. Per això es diu que a les rieres no s'han de posar cotxes, per aparcar cotxes, ni construir
edificacions molt a prop de les rieres, perquè quan hi ha molta pluja, sobretot a la primavera i a la tardor, comencen a pujar el nivell dels rius i, per tant, poden arribar a haver inundacions. La vegetació s'ha adaptat a la sequera i a la calor de l'estiu. Per això els boscos són d'arbres de fulla perenne, alzines i pins, i els llocs més secs dominen els arbustos i herbes. No hi ha molts arbres. Aquí tenim Palerm, a Itàlia, a Sicília, un típic climograma de clima mediterrani. És molt típic. Veieu, a l'estiu no plou, però gens. I on es concentra? Doncs a la primavera i a la tardor. També a l'hivern hi ha, aquí en aquest cas, en aquest lloc, hi ha pluges. Les temperatures? Doncs no fa calor, o sigui, no fa fred a l'hivern, són temperatures suaus, però a l'estiu, la mitjana, més de 25 graus. I la temperatura mitjana anual, aquí a Palerm, clima típic mediterrani, és de 17 graus centígrads, i la precipitació anual, 635 mil·límetres. Aquí tenim una pineda típica, un matollar de farigola, els arbustos, també típic del clima mediterrani, la màquia. Per tant, la vegetació, ja sabeu com és. El que són els arbres, pins i alzines, però sobretot en els llocs més secs predominen els arbustos i les herbes. Gramínies, en aquest cas. Va. El clima xinès és un clima subtropical humit i es dona també a les zones temperades. És molt semblant al clima mediterrani, però en aquest cas hi ha una diferència molt important, que són les precipitacions. En quant al clima, a la temperatura, són suaus a l'hivern, com el clima mediterrani, i calés a l'estiu, com el clima mediterrani. Però el clima mediterrani és el subtropical sec i el clima xinès és el subtropical humit. Per tant, el xinès humit vol dir que hi ha moltes precipitacions. El mediterrani que hem comentat abans, subtropical sec, que és un sinònim, vol dir que plou molt poc. Per tant, les precipitacions són abundants durant tots els mesos de l'any, entre 1.000 i 1.500 mil·límetres, encara que són més importants a l'estiu. Tot el contrari que el clima mediterrani, que hem comentat abans. En el clima mediterrani, el subtropical sec, a l'estiu és on hi ha molt poca precipitació. Aquest clima xinès es localitza a la mateixa latitud que el clima mediterrani, però als territoris de les façanes orientals dels continents, com a la Xina Oriental, al Japó, al sud-est d'Austràlia i dels Estats Units i la regió del Riu de la Plata. És a dir, que podíem veure-ho aquí en el mapa, a veure si ho veiem aquí. Seria aquí on posa xinès, seria tota aquesta zona, a l'est dels Estats Units, tota aquesta zona a la Xina i al Japó i Riu de la Plata, aquí, a Argentina. Molt bé. Això ho canviarem. I això també. Veieu? Com el clima mediterrani. Aquí a la Xina tenim a l'hivern temperatures fresques, però a l'estiu, més de 30 graus de mitjana. A juny, juliol. Veieu quina temperatura tan elevada? I on plou més a l'estiu? Pot arribar inclús quasi a 200 mil·límetres un mes, com a juny. I totes aquestes precipitacions, sobretot, es concentren al mes de l'estiu. Als mesos de l'estiu. La vegetació característica és el bosc subtropical humit, tot i que podem trobar també boscos de coníferes. Aquí veiem una típica fotografia, veieu? Un bosc de llorer. I passem a l'últim subclima, que és el clima oceànic.
També s'anomena aquest clima clima atlàntic, ja que s'esté per una estreta franja de terres pròximes als oceans, en latituds mitjanes. Tornem un altre cop al mapa. Aquí. On seria aquest clima? Aquí. Veieu aquest verd? Tot aquest verd seria l'oceànic. Aquí també tindria una mica d'oceànic. Aquí Austràlia i Nova Zelanda també oceànic. I en aquesta part d'Amèrica del Nord també oceànic. Però el més important seria aquest. Tot el Cantàbric, França, una part d'Alemanya, Dinamarca, Gran Bretanya, Bèlgica, Holanda i la península escandinava, la que dona a l'oceà. Quines característiques té aquest subclima? Doncs ara ho comentem. Les temperatures són moderades durant tot l'any, amb estius frescos i hiverns suaus. Hi ha una oscil·lació tèrmica reduïda, de 8 a 12 graus centígrads. És a dir, que l'oscil·lació tèrmica anual no és molt elevada i on es localitza aquest subclima? A l'hemisferi nord, a zona de les costes d'Europa Occidental i del Pacífic, i a l'hemisferi sud, a les costes meridionals de Xile i a les illes de Tasmània i Nova Zelanda. I aquí podem veure a Brest, França, un climograma típic. Pluges abundants durant tot l'any, amb una precipitació anual de 824 mil·límetres, molt més o bastant més que el clima mediterrani, i les temperatures, doncs, fresques a l'hivern, però no és molt elevada a l'estiu, no arriba als 20 graus de mitjana. Per tant, doncs això, són estius frescos i ben suaus. Molt bé, a veure. Les precipitacions són abundants entre 900 i 1.500 mil·límetres i es reparteixen al llarg de tot l'any. Els rius tenen un cabal regular i considerable i molts són navegables. Per què? Perquè com que plou durant tot l'any, doncs els rius sempre porten aigua. No hi ha l'estiatge típic del clima mediterrani. I com que és considerable, els vaixells poden circular per aquests rius. Això aquí, que si no, no es veu. La vegetació característica és el bosc caducifoli. Fajos, roures, freixes i castanyers. I també hi ha, abunden també, els prats. Aquí tenim una fageda típica d'aquest clima. I bé, fins aquí arriba aquest punt dels climes temperats i els seus medis. Fem un petit resum. Hem dit que hi havia quatre estacions i es localitzen principalment en aquesta zona temperada de l'hemisferi nord i de l'hemisferi sud. I tenim quatre subclimes. A l'oceànic, que és l'últim que hem comentat, al mediterrani, al continental i al xinès. Xinès i mediterrani són climes subtropicals, el mediterrani seria sec i el xinès humit. El continental dins dels continents i l'oceànic el que toca als oceans, ja sigui en la part oest. I fins aquí el resum d'aquest tema. Ja sabeu que si teniu dubtes podeu utilitzar el Classroom o el correu electrònic i que segurament farem una videoconferència per parlar dels punts que poden haver quedat poc clars o que siguin una mica complicats. Molt bé, doncs això és tot. Ens veiem. Adéu.